s'acullen sols. Si ho volen fer legalment, ho poden fer. Els senyors de Canvies, hi ha gent que porta Canvies, si ells volen complir la legalitat i es volen donar alta i volen fer una fundació o es volen crear una entitat sense ànim de lucre i volen organitzar-se, doncs tenen tot el dret i nosaltres els ajudem. No, jo crec que en trobaré 15. Com a mínim. Com a mínim. Ara no se sap mai. No és fàcil, no és fàcil. La veritat és que la situació política en general és complexa, però jo crec que aquests estudis d'opinió són estudis d'opinió que avui dia són... Jo crec que està antiquat tot això d'aquestes enquestes. Per tant, les enquestes són orientatives de si vas bé o malament, això sí. Les enquestes avui dia és difícil que pronostiquin bé el resultat final. Jo sempre estic obert a tothom. Jo em trobo molta gent que no vol pactar. Vaja, hi ha gent que diu que no vol pactar amb mi, però jo crec que hem demostrat que tenim capacitat de pacte. I en guanyem perquè no podem pactar moltes coses després dels desaucis. Així que és que ho podem fer. Perquè són necessàries. Diagonal estava en molt males condicions. El que es va posar a votació va ser 2 projectes que feien passar el tramvia i suprimien la circulació i ningú hi estava d'acord. Ni els comerciants, ni els veïns, ni ningú. Jo no he fet aquest model. És a dir, el model turístic, ningú es pot creure que la transformació de la Barcelona turística s'ha fet a partir del 92 i no l'ha fet Convergència i Unió, sinó que ho han fet els socialistes. I dius, tu estàs en desacord amb el turisme? No, no estic d'acord, el turisme és una eina importantíssima econòmica i l'aposta que s'ha de fer és per un turisme de qualitat, que és el que intentem fer. El que hem de fer és que això sigui compatible amb que la gent visqui bé. Sí que té un problema, això, que és veritat, això transforma les ciutats.